Molt bon dia, se'm sent bé? Moltíssimes gràcies a l'organització per convidar-me. I avui tinc el gran repte, allò que fa por a tothom, crec, que és l'avaluació. Seré molt... Probablement sortim més preguntes que respostes, però sí que m'agradaria assenyalar alguns aspectes claus que ens poden ajudar a tots i a totes. Comencem per l'avaluació. Avaluació com a terme i com a etimologia. El verb valu, que ve del llatí, és posar en valor. Posar en valor. Què posem en valor? El que fem. Aquestes intervencions en art i en salut, les hem de poder avaluar per veure si realment tenen una efectivitat. I les avaluacions... Què valoren principalment? El grau d'idoneïtat a la intervenció, és a dir, són idònies, funcionen, compleixen els objectius de la nostra avaluació i el grau d'eficiència en quant als resultats que obtenim. Anem a aspectes essencials de l'avaluació. Alguns de vosaltres segurament ja els sabreu, alguns no. Qualsevol cosa que necessiteu, feu preguntes. Important, sempre ens aturem en el que és el disseny pròpiament de la intervenció. De la intervenció en arts en salut, en aquest cas. Però el que cal és establir des de l'inici el disseny de l'avaluació. És a dir, ens aturem molt en quins conceptes claus ha de tenir la intervenció, però no pensem tant com avaluar-la. I aquest és l'aspecte clau que hi ha d'entrar en el protocol de recerca. Ha d'entrar en l'inici. També hem de ser capaços de mirar més enllà del paradigma positivista, postpositivista, que ens hem educat tots. I això em refereixo a la metodologia més quantitativa. Anem més enllà i busquem metodologies mixtes. La gent tenen ganes d'expressar-se i moltes vegades fem intervencions per millorar la qualitat de vida de les persones, per millorar la salut mental de les persones i a través d'altres metodologies com és la metodologia qualitativa, doncs podem arribar a respondre algunes respostes de l'avaluació. L'avaluació ha de ser útil, ens ha de servir per determinar que aquella avaluació realment es pot aplicar a la pràctica. Ha de ser viable, l'hem de poder fer mentre estem fent tot el procés d'avaluació. No ens podem complicar excessivament, sinó que hem de ser molt reals en allò que volem mesurar. Ha de ser rigorosa, rigorosa en el sentit científic i en qualsevol tipus de la metodologia, quantitativa, qualitativa o mixta. Ara parlàvem amb unes persones, amb unes professionals de l'Agència de Salut Pública de Barcelona, que després us explicaran el programa, que estan utilitzant una metodologia mixta. La complementarietat entre la metodologia qualitativa i la quantitativa dona aquesta obertura, aquest fenomen holístic, ens dona resposta a com estan vivint la intervenció les persones i, per tant, avaluar-la. Ha de ser ètica. Perdó. Ètica per què? Perquè nosaltres preguntarem a persones com s'han sentit, com han vist aquesta avaluació, com els ha millorat la qualitat de vida, com han millorat la salut mental, com han millorat el benestar i hem de partir de la llei de protecció de dades. Hem de firmar consentiments informats i ha de ser precisa, que això va molt a veure amb el rigor. Procés d'avaluació. Aquí hi ha alguns aspectes claus, també. Primer de tot, hem de saber què és el que volem avaluar. Si la nostra intervenció el que vol és avaluar la salut mental, busquem un qüestionari, un instrument relacionat amb la salut mental, amb el benestar. Si volem avaluar la millora a la salut mental, doncs també busquem això. La qualitat de vida, instrument validat, un qüestionari validat corresponent a aquesta matèria. No ens oblidem, hi ha multitud de qüestionaris i han de ser validats, perquè si no perd el rigor científic. També marcar quins són els moments claus per fer la intervenció. I aquí em passo al següent punt, que sempre és interessant fer l'avaluació pre, la basal que diem, la preintervenció i la postintervenció. I si volem veure efectes al llarg del temps, ens anem a anar més enllà. És a dir, és important marcar
clarament també en aquest protocol d'avaluació que hem de fer, a part del de la, que està integrat dins de la intervenció, els aspectes basals, els aspectes post-intervenció i també quin efecte té aquesta intervenció al llarg del temps. I això a vegades vol dir que si la intervenció ha durat 10 setmanes, doncs ens hem de marcar a les 10 setmanes fer una avaluació, però també al cap de l'any per veure si aquests efectes perduren en el temps. També el que us deia, una mirada àmplia cap a altres metodologies, cap a altres instruments, tècniques, en parlarem. També quines persones participaran en l'avaluació? Això també és clau, no? Sempre fem els participants, no? Els participants que han estat amb aquesta intervenció. Però si va dels cuidadors, val? També ens interessa saber quin és l'efecte, no? dels familiars al voltant dels cuidadors. O bé dels professionals que estan aplicant aquella intervenció. Hi ha molts agents, persones implicades, que interessa que participin en aquesta avaluació. I també considereu que l'avaluació té un cost en si. Per tant, quan feu els vostres programes d'avaluació, de recerca, no us oblideu de fer pressupostos en relació a això, perquè sempre és la gran oblidada. Integreu-los ja en els objectius generals i específics del vostre estudi. Mètodes d'avaluació, i aquí ja m'he avançat una mica abans, no? Sempre tenim la tirada a utilitzar instruments, a qüestionaris pròpiament, a instruments validats, però aquí m'agradaria anar més enllà, i això també és perquè la meva formació més des d'un paradigma comprensiu naturalista, el que busca més el relat de les persones, que ens expliquin com els ha anat aquella intervenció. És a dir, amb la quantitativa sabrem com han millorat en la qualitat de vida, però en la qualitativa sabrem què, el per què, el com. Com ha fet que aquella persona, a través d'estar a uns museus, a través de participar en una intervenció, com ens explicava la companya abans, ha millorat. I això únicament ho podem saber també a través del relat, dels discursos de les persones. I aquí tenim moltes varietats de metodologies i de tècniques, com serien les entrevistes grupals, les entrevistes individuals. Tenim tècniques més artístiques, i ja que estem en arts en salut, perdó, doncs poden ser el fotoveu o el photoelicitation, que són tècniques mitjançant la fotografia que la persona pot expressar com se sent. Utilitzem totes aquestes metodologies complementàries pròpiament a les quantitatives que ens ajudaran a determinar si aquella intervenció en arts en salut ha funcionat. I la clau també és la complementarietat de les dues metodologies, és a dir, utilitzar la quantitativa per establir doncs, si ha millorat 2 o 3 punts en la qualitat de vida, però també el saber per què l'ha millorat. Perquè tot això ens ajudarà a modelitzar la intervenció. I aquí entra també la fase pilot. És important fer les intervencions que fem, les avaluacions que fem amb intervenció en Arts in Health, és important fer-lo també un pilotatge i veure la perspectiva dels professionals que la porten a terme, la perspectiva dels pacients, de les persones que la reben i modelitzar aquesta intervenció a partir de les seves experiències. Si fem aquest pilot, tindrem una garantia de que les intervencions funcionen. Val? Perquè estarem adaptant-nos a les necessitats i preferències de les persones, tant de qui les apliquen com de qui les reben. Etapes dels processos d'avaluació i així anem com a molts grans trets, eh? Però potser aquesta xerrada hauria de durar com moltes hores i no se'm permet això. Però bueno, ja seguirem amb altres foros i amb altres debats. Importantíssim, determinar els objectius del programa. Què s'avalua i per què s'avalua? Què volem avaluar? Concretar el marc de referència, el paradigma, les variables, els aspectes. No parlo únicament de variables perquè és únicament de la metodologia quantitativa, sinó que parlo d'aspectes, tòpics, temes, des del punt de vista qualitatiu. Escollir aquelles tècniques o instruments més adequats. Tenim multitud de tècniques i tècniques molt creatives, com us deia, el fotoveu, que el que fa és donar altaveus a la comunitat. És una tècnica que s'utilitza molt amb adolescents, que moltes vegades els hi costa molt parlar
en entrevistes grupals i a través de l'Instagram, a través de les redes socials, la fotografia els dona força per expressar què és el que senten. I amb una intervenció d'aquestes característiques pot ser útil. Anàlisi de la informació. Tota aquella informació que tenim provinent del que és la metodologia qualitativa, de la metodologia quantitativa, la fusionem i la fem d'una forma que puguem publicar-la. Hem de generar evidència de totes aquestes intervencions que s'estan fent. Al llarg d'ahir, d'avui, esteu explicant intervencions molt interessants que hem de construir un mapa de diferents intervencions que hi ha i com podem generar evidència, quines funcionen i quines no funcionen. Si no fem l'avaluació, no sabrem quines funcionen i si les hem de continuar aplicant o no. Presentació de resultats en format científic, però també presentació de resultats adreçats a la ciutadania, que la ciutadania coneixi aquells resultats que han funcionat, aquelles intervencions que han funcionat, que s'hi puguin adherir. I també pels policy makers, pels stakeholders, per aquelles persones que són claus dins del Departament de Salut perquè funcionin. Llavors, també podem parlar d'articles científics, però també podem parlar de policy briefs, que són aquelles recomanacions essencials perquè les coses tirin endavant. I com a conclusions, perquè no sé si se'm permet més temps, vaig bé. Doncs l'avaluació el que ens permet és generar evidència. I torno a insistir, si hi ha evidència, podem saber si podem traslladar aquelles intervencions en altres contextos i si es poden implementar. L'avaluació ha de ser un objectiu propi del que són les intervencions en salut. Estava buscant checklist i checklist, a veure si hi ha algun document que pugui ajudar a avaluar les intervencions d'arts en salut. Encara no existeix, tenim un repte, el farem. Una altra conclusió. La ciència ens dota de molts instruments, de molts tipus de dissenys que ens permetran establir aquest rigor que necessiten en aquesta avaluació d'intervencions. Utilitzem-los, perquè en tenim dins de la metodologia quantitativa, la qualitativa, tenim varietat de sistemes per avaluar. I l'altra, que potser és la més dura, no? Que la implementació d'Arts in Health només es pot ser efectiva si fem avaluacions i si generem evidència. D'alguna forma, res serveix si anem generant diferents intervencions, però no sabem quin impacte té per la nostra població aquestes intervencions. I a més, a nivell contextual poden servir aquí, però igual no poden servir a un altre lloc. Per tant, hem de fer també avaluacions d'implementació en diferents contextos. I això és tot, això és el que volia explicar sobre l'avaluació. No sé si us he generat més preguntes que respostes, però crec que aquestes són les premisses essencials que hem de tenir en compte. Continuarem treballant-hi. Moltes gràcies.